que es contamina massa, que les multinacionals continuen extraient combustibles fòssils. Els polítics i polítiques ho segueixen permetent i el nostre futur està en risc. Això és el que passa. Encara no n'esteu farts de sentir-nos cridar cada divendres com si ens hi anés la vida? Perquè no ho fem pas per diversió, no. Ens hi estem jugant la vida. Sequeres, inundacions, fenòmens meteorològics extrems, huracans i ciclons, centenars de milions de refugiats climàtics segons l'ONU 2050, injustícia social pels més desfavorits en les societats més desfavorides per aquestes conseqüències, desaparició de la totalitat del gel del Pol Nord al llarg d'aquest segle i al començament del següent, arribada de malalties d'Àfrica a Europa, de les quals no estem preparats i preparades, la sisena extinció massiva d'espècies que ja estem presenciant amb taxes d'extinció altíssimes, la pujada del nivell del mar, noves epidèmies, incendis forestals descontrolats, blanquejament del corall marí, acidificació dels oceans. Quan pensem en un futur, no hi veiem res, només incertesa i por, molta por, per nosaltres, pels nostres fills i filles, per totes les generacions futures. Veiem moltíssims desastres naturals, guerres d'aigua, malalties, morts. Veiem un canvi radical, gens positiu. I tot i això, tot i que la comunitat científica porta 3 dècades avisant-nos de l'imminent desastre, tot i això, els polítics i polítiques no han actuat i les grans multinacionals segueixen lucrant-se destruint el nostre futur. I no només el de nosaltres, els humans, sinó extingint sense escrúpols l'actual biodiversitat, provocant la sisena extinció massiva de la història biològica de la vida al planeta Terra. Thunberg, amb 16 anys i amb síndrome d'Asperger, es va asseure un bon dia davant del Parlament suec, fent vaga pel clima, exigint a la classe política sueca que actués, seguint les línies de l'acord de París. Però, a diferència de totes les veus prèvies, aquesta sí va ser escoltada. Però no ens confonguem, va ser escoltada pels joves, no per la política, a qui anava adreçada. Nosaltres la vam escoltar i ens vam adonar del fatídic futur que ens espera si no actuem ja. Emissions de CO2, al combustionar els combustibles fòssils a la indústria, a la producció d'electricitat, a les grans ciutats, també als incendis forestals descontrolats com els de l'Amazones, a la mateixa economia lineal, als actuals hàbits alimentaris d'Occident. I no només això, sinó que el planeta pateix de retroalimentacions positives que acceleren l'augment de la temperatura mitjana global, tals com la disminució de l'efecte albedo al produir-se el desgel del Pol Nord, l'alliberació del metà emmagatzemat al permafrost que s'està desfent, l'augment de la concentració de port d'aigua a l'atmosfera, l'ozó troposfèric, l'acidificació dels oceans que alenteix el consum de CO2 del mar, la disminució del fitoplàncton, suposant la desaparició d'una quantitat important de la biomassa en el cicle de consum de CO2. I sí, la clau és tan fàcil com deixar d'emetre CO2. De veritat que hem de sortir els joves a exigir que el compte no pi? De veritat hem de sortir a lluitar pel nostre futur, que està en risc perquè la generació del poder no ha volgut escoltar la comunitat científica? Al jovent diem prou. Sí, és un futur pèssim, però encara som a temps. A veure, no ens enganyem, arribem tard. El canvi climàtic és inevitable i ja l'estem presenciant, però encara som a temps de no arribar al punt de no retorn. Tenim 10 anys, si comencem a actuar en els pròxims 18 mesos, segons la comunitat científica, per fer els majors canvis que mai ha fet l'espècie humana. I sí, no és impossible. La humanitat ens hem superat un cop darrere de l'altre. Hem curat malalties, hem inventat vacunes, ens hem alegrat pels aires amb instruments que nosaltres diem avions. Instruments nostres ja estan més enllà del sistema solar. Som capaços de manipular la matèria a escala atòmica. Per què? No podíem descarbonitzar tota la nostra economia global, deixar els combustibles fòssils a terra i salvar el nostre futur i el de les pròximes generacions. La resposta és sí, clar que podem, i tant. Les propostes ens aporta dient la comunitat científica durant 3 dècades. I sí, ens queden 10 anys. 10 anys per fer història. 10 anys perquè apareguem com a verdaders triomfadors i triomfadores als llibres d'història dels nostres nets. Perquè ara cito la Greta Thunberg.
El 10 de juny de 2077 jo tindré 75 anys. I potser, si tinc fills, potser em ve el meu fill i em diu: papa, per què no vau fer res quan encara podíeu? Ara és el moment d'actuar. Se'ns acaba el temps i els polítics les excuses. I sí, volem posar la vida al centre, perquè som generacions globals sense futur. Alcem les nostres veus cada divendres reclamant justícia climàtica i ambiental. D'ara en endavant, a tot el món i fins al final, som el moviment internacional Fridays for Future. Juntes i junts construïm divendres de desobediència, divendres d'esperança, divendres de justícia climàtica, divendres de revolució per la vida. Cada divendres, a la plaça Lluís Millet, us esperem a totes i tots a 6:15. Per això ens rebel·lem, perquè no volem viure en un malson habitable. Ens aixequem a lluitar pel nostre futur. Volem la vida. Així que, jove, difon el missatge. Convenç els teus companys i companyes, els teus amics i amigues, a la teva família, perquè aquesta és la lluita que determinarà el nostre futur. Perquè podem fer, entre tots i totes, i a totes les ciutats i pobles, omplim els carrers de joves reivindicant el seu futur, conscienciant a la societat de la greu i silenciosa crisi climàtica i pressionant els polítics i polítiques perquè actuïn per a la lluita més transversal de totes, la lluita per la vida. I ara, des de Fridays for Future a Sant Cugat, ens agradaria agrair a les nostres companyes i companys d'altres municipis que avui ens acompanyen. Primer, Fridays for Future Barcelona, un aplaudiment, sisplau. També, Fridays for Future Sabadell. Fridays for Future Cerdanyola. Fridays for Future Barcelona. Barberà, perdó. I Fridays for Future Terrassa. Perquè sí, la lluita és de tots i totes. I això només acaba de començar. Visca la vida! Visca!